Bon dia a tothom, sóc l'Ada Servitja, la coordinadora de la branca social de la xarxa de museus de les comarques de Girona i us explicaré una mica el que farem enguany en el Som Cultura amb els museus del carrer. Sempre hi hem participat aportant molts tallers a l'aire lliure i la voluntat aquesta que els museus sortissin dels seus edificis i que les famílies, tot passejant, es trobessin un gran tastet de les activitats educatives i dels tallers familiars que s'ofereixen als museus de les comarques de Girona, però enguany, siguin responsables amb aquesta situació també d'incertesa que estem visquent, hem cregut oportú adaptar una mica aquesta activitat i en la línia del que vam anar fent ja molts museus de Catalunya durant el confinament, és de crear propostes didàctiques per fer activitats a casa. Per això els museus a casa és la proposta pel Som Cultura de la xarxa de museus de les comarques de Girona, amb una voluntat que aquelles activitats educatives que aniríem a fer als museus, amb família i amb grup, les puguem fer també de manera autònoma a casa, a partir d'unes càpsules didàctiques que ens ensenyaran com fer-los, tallers, manualitats, però amb la voluntat també que quan puguem sortir en petits grups puguem visitar el museu i disfrutar-ho i veure tot allò que hem pogut fer a casa. Penseu també que a part d'aquestes propostes online, molts dels museus organitzaran activitats presencials, moltes d'elles inscrites en la nit dels museus i esperem que en gaudiu tant online com presencial. Moltes gràcies i ens veiem.